La Festa Major de Vilanova ja està tancada i comença ara a organitzar-se la de l'any que ve. Com ja és tradicional, el 6 d'agost s'ha escenificat el relleu de Pabordes. A uns els toca ara descansar i als altres comença un autèntic compte enrere que s'acabarà el 5 d'agost del 2025. Aquesta ha estat una Festa Major marcada novament per l'alta afluència de públic, els actes programats i per la falta d'incidents destacats. Pau Canya, Susana Igual, Óscar Sánchez, Sònia Dallà, Anton Bravo, Elena Gido i Juan Carlos Ramos. Aquests són els nous pabordes de la Festa Major de Vilanova que des d'ahir a la nit ja treballen per organitzar la festa de l'any vinent. El pati del Museu Papiol de la capital del Garraf ha estat un any més l'escenari on s'ha escenificat el relleu de la pabordia. A un cantó, els organitzadors sortints. Al davant, els nous. Per uns és el punt de partida d'una experiència nova, pels altres és un moment per passar balanç a una experiència viscuda. Home, doncs això de la pabordia el que està clar és que és intens. Ha estat un any molt intens, intens de pensar coses, de recollir recomanacions, de planificar, de buscar els recursos, de pensar en tots els detalls, en totes les gents de Vilanova i les Altru per les quals fem la Festa Major. I la conclusió és que ha estat un any molt intens, però sobretot molt agraït, molt contents de la Festa Major que hem fet i molt contents que tothom hagi pogut gaudir d'aquesta Festa Major 2024. Està clar que la pabordia, quan comences la pabordia, portes una idea amb el que t'has pogut imaginar tu, del que t'han pogut dir, però quan encetes de debò aquest repte, la cosa canvia de vista, canvia de punt de vista, i al final sí que és cert que hi abocaràs moltes hores, és molt d'esforç el que hi hem hagut de dedicar durant aquest any, i coses que han pogut sortir millor, coses que han sortit pitjor, coses que hem aconseguit canviar, però en definitiva el que hem de tenir molt clar és que el que preval és la Festa Major i és intentar fer una Festa Major pel gaudi de tots i totes. L'acte de procuració de la nova pabordia serveix per agrair la feina feta als pabordes sortints, que han organitzat una Festa Major que deixa imatges molt diverses i destacades, com el correfoc o els més de 1.230 quilos de pólvora que es van fer esclatar durant el Castell de Focs.